menys de 2 anys, estarem enregistrant el so i el vídeo de tots els escorcolls, aïllaments i contencions a totes les presons de Catalunya. Són situacions que poden ser estressants tant per les persones internes com per als funcionaris públics i que alguna vegada doncs, poden acabar amb incidents. Les càmeres documenten els fets i d'una banda poden demostrar que hi ha hagut tracte adequat per part dels funcionaris i de l'altra, pel sol fet de funcionar, les càmeres eviten agressions i també denúncies falses cap als professionals penitenciaris. Tothom hi guanya i sobretot també hi guanya la reputació del sistema penitenciari i de les treballadores i treballadors que cada dia s'hi dediquen amb cos i ànima a la feina ingent que és la reinserció.